En el darrer exercici hem de dibuixar un octàedre, que és aquesta políedra que teniu ara en imatge, que és com si fossin dues piràmides de base quadrada aferrades per la base, no? I les cares són triangles equilàters. Llavors, en aquest exercici, el que ens donen és un pla i ens diuen que una d'aquestes cares, que és un triangle equilàter, està continguda en aquest pla beta. I ens donen dos projeccions horitzontals de dos punts que resulta que estan a la traça horitzontal del pla, en la qual cosa, si estan continguts en el pla, tenen la projecció vertical a la línia de terra. Fem l'abatiment del pla per trobar la traça vertical d'aquest pla abatuda i poder dibuixar aquesta cara en posició abatuda. Com que A i B, fixeu-vos, estan a la xarnera, no se mouen quan fem l'abatiment. Dibuixam el punt C, fem un triangle equilàter de costat AB i desabatim aquest punt C ajudats d'una recta auxiliar que conté a C, que dibuixam, que li deim S, i que, fixeu-vos, que fem el desabatiment d'aquesta recta per ubicar el punt C a sobre aquesta recta una vegada desabatuda, no? En la traça vertical d'aquesta recta S. Aquí tindríem S', és una recta horitzontal, veus? I aquí tindríem la projecció horitzontal S paral·lela a la traça horitzontal del pla beta. Amb ajuda de l'escaire i cartabó dibuixam aquesta línia perpendicular a la xarnera, que seria beta, i ubicam la projecció horitzontal C sobre S i la projecció horitzontal C' a S'. Ja tenim el punt C, ja tenim una cara de l'octàedre. Recordeu que si podem trobar la cara oposada en aquesta, que és paral·lela i estaria 60 graus girada, no?, respecte a aquesta, ja podríem dibuixar unint aquests 6 vèrtexs tot el políedre. Però clar, la cara oposada en aquesta no està continguda en el pla beta, perquè hi ha una distància entre dues cares oposades d'un octàedre. El que anem a averiguar ara és a quina distància estan els centres d'aquestes dues cares per poder dibuixar la cara oposada en aquesta, que estaria a un pla paral·lel, que no fa falta dibuixar, no la dibuixarem perquè el que farem és dibuixar aquesta cara gràcies al paral·lelisme. El dièdric és, en aquest sentit, molt útil perquè el paral·lelisme se manté en sistema dièdric. Ara aquí hem fet, desabatint el centre d'aquest triangle equilàter, hem trobat el primer centre de la nostra primera cara. Fixeu-vos que això serien els extrems d'aquest segment, que a la secció se diu U. Aquests dos extrems, que hi ha un angle recte, un símbol d'angle recte a cada un, serien els dos centres de les dues cares oposades. Llavors, el primer ja el tenim, és O sub U, i ara per averiguar a quina distància aquesta U, a quina distància hi ha l'altre centre, hem de dibuixar la secció de l'octàedre. Recordeu que ja ho havíem fet a l'exercici anterior. Ara ho repetim. Tenim la mida del costat AB. Amb la mida del costat AB trobarem la diagonal del poliedre. Ara vos ampliaré un poc perquè no veus aquesta imatge molt bé. Ara sí. Molt bé. Dibuixam un costat i l'altre costat fent 90 graus amb el primer per trobar la diagonal del poliedre, que seria la diagonal
del quadrat format per 4 costats, el que serien les dues bases d'aquestes dues piràmides que vos xerraven al principi. Llavors, ara sí ja tenim la diagonal i per dibuixar la secció hem de fer la mediatriu d'aquesta diagonal i situar a cada banda d'aquest punt mig la meitat d'una cara. Recordeu que la secció de l'octàedre és un rombe del qual les diagonals són una la diagonal de políedre i l'altra la mida d'una aresta. Per tant, hem de fer mitja aresta cap a cada banda de la diagonal del poliedre. Ara ja estic dibuixant el rombe, com veus. I aquesta distància, mínima distància, seria 1, que seria la distància entre les cares oposades. Ja la tenc en veritable magnitud. Aquesta és la veritable magnitud 1 entre les dues cares. Anem a veure ara com mos amuntam per poder trobar el punt que està en aquesta distància de O sub 1 que ja tenia, que havia trobat fa un moment. El que feim és dibuixar una perpendicular en el pla, li posarem M, per exemple, de nom, i ja la teníem dibuixada perquè mos ha servit per desabatre el punt en la mateixa línia, amb projecció horitzontal. Ara agafarem, recordeu la mínima distància entre dos punts, agafarem un punt qualsevol, és un punt auxiliar, sobre aquesta recta M, li dic J, jo sempre poso els mateixos noms als punts auxiliars per no emboiar-me, i anem a averiguar quina distància hi ha entre J i el centre O sub 1. Recordeu la diferència de cotes? Anem a agafar aquesta diferència de cotes i la posam com a segon catet, no a partir de J, sinó a partir de O sub 1, perquè aquí ja tenc una recta que mos formarà 90 graus. I aquí col·locam la diferència de cotes. Si unim aquest punt que acabam d'ubicar amb la J, això serà la veritable magnitud entre el punt O sub 1 i el punt J. Ara, aquí és on jo he de posar la veritable magnitud de 1, que no sé si serà més gran o més petita que aquesta de J. Si és més gran, haurem d'ampliar, si és més curta, haurem de reduir. Fixeu-vos, és un poquet més gran que la distància entre O sub 1 i J. Aquesta serà la distància de O sub 2. I el que anem a fer ara és, recordeu la proporcionalitat, el teorema de Tales? Anem a fer una paral·lela en aquesta de O sub 1 a la distància que havíem col·locat i aquí estirar el centre O sub 2. Aquest centre O sub 2 el tenim a la recta M, que era la perpendicular a el pla beta. Perquè la diagonal, si una cara està continguda a beta, la diagonal que passa per la diagonal, no, vull dir la distància entre les dues cares paral·leles ha de ser perpendicular en aquest pla. Llavors, ara que ja tenim les dues projeccions de la nova centre de la nova cara d'aquesta oposada, anem a traslladar les distàncies, però a la inversa. Recordeu que el punt C, per exemple, estarà a la mateixa distància del primer centre. Mira, anem a fer un croquis aquí perquè ho vegeu un poc. Aquestes són les dues cares que estan invertides i el punt C i el punt F han d'estar a la mateixa distància dels dos centres, però en posició inversa.
Val? Recordeu que les dues cares estan com l'exercici anterior, que teníem una cara continguda en el pla horitzontal i l'altra formava un hexàgon en projecció horitzontal, perquè està invertida, doncs passa el mateix. Aquí el punt F és el que O sub 1 vendria a ser el punt C. Està cap a l'altra banda perquè està invertida aquesta cara, d'acord? Ara sí que podem ja fer feina per paral·lelisme. Primer trobarem el punt F sobre la recta M, val? I ara també penseu que EA i DB formen part d'aquest quadrat que, diguem, que connecta aquestes dues piràmides, no? De base quadrada. Per tant, hauran de ser paral·leles o perpendiculars a la xarnera, en aquest cas. Però anem a fer paral·leles a les altres dues arestes. La BC té un paral·lelisme amb la recta que passa per F exactament aquí i connecta amb aquest punt que vos xerrava fa un moment. El EA i DB són, veus, aquests dos punts que estan sobre una perpendicular a la xarnera i que, si dibuixem paral·leles, podem trobar molt fàcilment. Fem el mateix en l'altre, amb AC, i dibuixem una paral·lela que passi per F i aquí ubicam el punt D. Ara ja tenim la cara en projecció horitzontal, la segona cara. Fixeu-vos que si unim el contorn aparent sempre és línia vista, dibuixem el contorn aparent i després ens plantejarem les arestes interiors, quines són vistes i quines no són vistes, no? Per fer la visibilitat de la projecció horitzontal, recordeu que ens hem de fixar en quins són els punts que tenen menys cota, perquè això és la peça vista des de a dalt. I, per tant, des de dalt, el primer que veiem és el que té més cota i el que és més complicat de veure i té més possibilitats de ser ocult per les pròpies cares del propi poliedre són els punts que tenen menys cota, que estan per davall. Val? Això passa amb els punts A i B, que si vos fixeu estan en terra. Tot l'altre està per damunt dels punts A i B. Per tant, tot el que hi vagi a D i E serà vist. Aquesta cara DEF està per damunt i, per tant, tot el que vagi a DEF són línies vistes i les arestes que van a A i a B i que no siguin part del contorn aparent, evidentment, seran ocultes. Val? Aquesta CB és vista perquè és contorn aparent. Val? Però la AF i la BF són línies que estan per darrere, per davall, en aquest cas, en projecció horitzontal i que per tant són ocultes. La recta AB també seria oculta, però com que forma part de la xarnera, la traça horitzontal del pla beta prevaleix en visibilitat sobre ella, ja la teníem a més com a dada inicial del problema i no poden dibuixar una oculta damunt una vista. Molt bé, anem a la projecció vertical. Ara feim el mateix amb les distàncies entre el punt B i el centre O sub 1 en projecció vertical i el punt E i el O sub 2 que també tenen la mateixa distància. D'acord? Ara estem
traçant la projecció vertical del punt E, que és oposat en el B. Val? Recordeu que la posició de l'octàedre també condiciona un poc que un punt estigui per davant d'un altre, o sigui, l'angulació, no?, que té aquest pla. Aquest seria E', val? I si ara traçam paral·leles, fixeu-vos que E i B en projecció horitzontal són els punts oposats. Val? Llavors, per això, les distàncies entre els centres i aquests punts són iguals. Llavors, ara anem a traçar les paral·leles per trobar els punts que ens falten. Ens queden el punt F en projecció vertical i el punt D en projecció vertical. Val? Traçam una paral·lela que passi per E' a la recta aresta AB, una recta horitzontal, vaja, i sobre aquesta paral·lela hem de trobar el punt D. Val? AB, fixeu-vos en la projecció horitzontal, és paral·lela DE. I perquè dues rectes en dièdric siguin paral·leles, les seves projeccions homònimes han de ser paral·leles. Les dues, no només una. Ens queda ara trobar el punt F en projecció vertical i farem una paral·lela a la recta AC. Perquè les rectes, fixeu-vos, AC i FD són paral·leles. Per tant, si fem una paral·lela, com que ja tenim D', una paral·lela que passi per D', a AC, a la intersecció amb la paral·lela que passava per E' i paral·lela també amb C', D', aquí trobarem el punt F'. Veus que tot més o menys va encaixant? Això és F'. Ja tenim els 6 vèrtexs de l'octàedre. Anem a fer el contorn exterior que sempre és vist, unint els punts C, B, CD, que també és aparent, és exterior. El contorn exterior sempre ha de ser vist. DE i F també. I els que ens hem de plantejar són els punts F, D, A i C i les arestes que hi van. Perquè, com que això és la projecció vertical, la visibilitat depèn de l'allunyament. Quins són els punts que tenen més allunyament? FD o AC? Fixeu-vos, si ens mirem la figura des d'aquesta direcció, F i D són els punts que més allunyament tenen. Aquesta aresta està per davant, AC està per darrere i, per tant, tot el que va a D i a F, totes les arestes que arriben a D i a F són vistes. I les que van a A i a C, inclosa la mateixa AC, són ocultes, discontínues, d'acord? Estan per darrere i aquestes cares, FBA, etc., les oculten. Ara estic dibuixant les arestes que van a A i a C, que havíem dit que serien ocultes, totes tres, i les que van a F i a D estan per davant i, per tant, són línies contínues perquè són línies vistes. I amb això acabaríem aquest exercici que és prou llarg, prou complicat, però molt interessant i en el que se practiquen moltíssims de conceptes de sistema dièdric importantíssims. Fins una altra.